Bona nit, Sara González. Bona nit, com esteu? Què tal? Molt bé. Benvinguda a l'experiència Twitch del Conxorxats. Sí, a Twitch i, a més, benvinguda a tornar a parlar del llibre que porto Sí, senyora. ara un temps desconnectadeta, eh? Exacte. Això és el que ens feia molta il·lusió, per això et vàrem demanar que ja si podia ser-hi. La veritat és que en un moment bastant complex i que segur que podrem treure-li suc al tema. A veure, en primer lloc, que ja ens ho has dit, però com estàs? Bé, la veritat és que molt bé, que és un procés aquest de la maternitat molt bonic, un procés d'aprenentatge diari. També és esgotador, no ho negaré en algun moment. Com portes la son? Bé, la veritat és que haig de dir que ens deixa dormir prou. Aquesta nit passada he fet 7 hores seguides, o sigui que no em queixaré pas, sabent que hi ha altres mares i pares que s'ho passen molt malament amb el tema del cansament. Per tant, la veritat és que ho porto força bé. No estic desconnectada del tot, no sóc capaç. Els periodistes som uns malalts, però vaja, sí que és veritat que és un període que no havia viscut mai i també de distanciament, no?, amb aquesta voràgine informativa que se'ns emporta tots per davant. Molt bé. Escolta'm, tu has d'apuntar... Perdoneu, saludar, que quan heu començat tenia aquí tots els meus gossos histèrics cridant i he hagut de mutejar i no he pogut ni viola, Benvinguda, Sara, gràcies per ser aquí. Gràcies a tu. Res, jo, si em permets, tu apuntaves que et feia il·lusió parlar del llibre, no? Més que res perquè la gent estigui al cas. Fa uns mesos vas publicar un llibre que es diu Per raó d'estat, en el que hi parles de les clavegueres de l'Estat, entre d'altres, els casos com el de la Tamara Carrasco, d'Otamendi, els joves d'Alsasu, etc. La meva pregunta és, que potser és com molt oberta, no? Però per què el fas, aquest llibre? Te l'encarrega algú? Perquè et ve de gust? Perquè hi estàs treballant des d'altres vessants? És una confluència de motius, però el detonant va ser que Ara Llibres em proposa escriure un llibre en el moment en què s'estan produint les protestes contra la sentència de l'1 d'octubre. En aquell moment potser teníem tots molt vigents i molt fresc tot el que havia estat el procés i la condemna als líders independentistes, però és important fer memòria i saber d'on venim i saber que hi ha una pauta que es reprodueix en el temps contra la considerada per l'Estat dissidència política i, per tant, hi ha casos que venim de molts enrere d'una pauta que es va repetir. I l'editorial em proposa inicialment fer un llibre que sortís a finals del 2019, principis del 2020, però la meva feina al diari no em permet dedicar-me 100% durant 3 mesos a un llibre que jo creia que s'havia de dedicar molt més temps i jo faig una contraproposta d'escriure aquest llibre, evidentment, però de la mà dels testimonis i no només de la mà dels testimonis, sinó, a ser possible, en el lloc dels fets. I explicar no només els casos, sinó també què implica personalment per a aquestes persones i també intentar explicar quines són aquestes anomenades raons d'estat i quins són els actors que intervenen per protegir aquestes raons d'estat. I és a partir d'aquí que, amb aquesta contraproposta, me l'accepten, també m'accepten un calendari més dilatat en el temps, que per sort, malgrat la pandèmia, va poder ser possible. I, Sara, ens pots explicar alguna anècdota, alguna cosa que no t'esperaves que ha sortit mentre feies la investigació per escriure aquest llibre, d'algun dels casos? La veritat és que hi ha hagut, en la producció sobretot, molts assumptes inesperats. El primer, que jo vaig contactar amb el líder de Podem, Pablo Iglesias, en aquell moment, per poder-li fer una entrevista i vaig acabar fent l'entrevista a un vicepresident del govern espanyol uns mesos més tard del que esperava, no? I a més, havent anat 3 vegades a Madrid, que em va anul·lar l'entrevista. Altres sorpreses, que Jorge Fernández Díaz acceptés parlar en aquest llibre, perquè, òbviament, no era fàcil per ell donar aquesta entrevista, no era fàcil tampoc per mi aconseguir-la. I, per tant, va ser una de les altres sorpreses que es van produir. I després, és veritat que parlant amb cadascuna de les persones, especialment les persones que són anònimes, te n'adones de molts detalls que se'ns han passat per alt
dels sumaris o bé del patiment d'aquestes persones que no només són surrealistes i inexplicables, sinó que, a més, no s'ha produït cap tipus de reparació en aquestes persones i, a més, per postres, socialment oblidem aquests casos i no hi ha una reparació ni des del punt de vista polític, ni des del punt de vista judicial, ni des del punt de vista social, perquè al final els mitjans de comunicació sempre tendeixen a publicar les acusacions i els sumaris a bombo i platerets, però després les absolucions o els arxius de les causes, doncs, amb sort, ocuparan un breu. Sí, és una mica això allò que se'n diu la pena del telenotícies, no? Una mica. Sí, la pena del telenotícies, però jo sobretot també dic la pena de la desmemòria. I un dels objectius del llibre també és aquest, no? Fer memòria i saber que hi ha hagut unes persones que un dia les van arrencar de l'anonimat i les van situar al costat d'acusacions tan greus com pugui ser la de terrorisme, que han ocupat portades de mitjans de comunicació, de diaris, de teles, que han ocupat hores de ràdio i quan han estat absolts i arxivats els casos no s'ha produït una reparació. Però aquestes persones no hi ha cap dia de les seves vides que no se'n recordin d'aquest patiment que han passat. Perquè després, a l'hora de, per exemple, buscar feina, qui l'ha de contractar busca aquell nom a través de Google i què surt? Que aquella persona va ser acusada de terrorisme. I es queden amb l'acusació. No es queden amb l'arxiu de la causa o amb la innocència. I constantment estan revivint tota aquella situació. Constantment. Perquè l'han d'explicar molt sovint, massa sovint, no? Com per poder portar una vida al marge del que els hi va passar. Però tu creus, per exemple, que casos com el de la Tamara Carrasco, no? Que justament és un dels casos aquests que comentaves, no? Que es van omplir hores i hores parlant de la seva acusació de terrorisme, que al final, evidentment, no? Gràcies a Déu, tot i que no soc creient, va quedar en res. Que tu creus realment que aquesta noia, és a dir, potser sí que en algun cercle pot tenir problemes, però que realment aquesta noia, per buscar feina, per exemple, aquesta injustícia, diguem, mediàtica, no genera més empatia amb la persona de Tamara Carrasco, més que refús? Depèn. Clar, depèn del cercle, no? I també depèn d'aquesta empatia que s'hagi trobat sobretot a nivell mediàtic. És a dir, la Tamara s'ha sentit molt sola i ella ho explica molt sovint. Malgrat que el seu nom sortia a tot arreu, ella l'únic que volia era l'anonimat més absolut del qual provenia. I després, una de les coses que també em va dir ella i que em va marcar molt, no? Perquè els periodistes és veritat que la nostra feina és preguntar i repreguntar, però també de vegades se'ns oblida escoltar. I jo quan vaig anar a entrevistar-la per primera vegada, en aquest cas pel diari, ella em va dir: jo no vull ser carn de xer, no vull ser carn de canó, no vull ser la persona represaliada que faci paneta a l'hora d'anar explicant la seva història per tot arreu. No, o sigui, i si us fixeu, no dona entrevista als mitjans de la Tamara. I ho han intentat molt. Per exemple, el Fax ha intentat 1000 vegades que vagi a parlar al programa i no ha volgut. No ha volgut perquè considera que se l'ha tractat injustament, no només quan no s'ha explicat prou mediàticament la seva absolució, sinó també que aquells mitjans que n'han parlat han buscat, sobretot, fer audiència i anar a buscar el detall més groc, diguem-ne, justament per això, perquè vivim en una època en què la indústria dels clics moltes vegades s'imposa. I després, a nivell de vida social, clar, ella sempre, ara que es mou, ara no, perquè, tal com m'ha dit recentment, vull dir, la seva imatge ja s'ha començat a oblidar, però durant uns mesos, durant molts mesos, ella anava a qualsevol bar, a qualsevol restaurant, a qualsevol lloc a prendre alguna cosa i era la Tamara Carrasco la que va ser acusada per terrorisme. I ella anava per Viladecans i les pintades d'un sentit i de l'altre, perquè es trobava tant pintades acusatòries com pintades demanant la seva absolució. Clar, d'alguna manera, aquella història l'està assetjant constantment, no? Però encara explicaré un cas més greu, perquè de la Tamara Carrasco ens en recordem tothom. Però qui se'n recorda de l'Esmail Bougeltia? Qui se'n recorda d'ell? Que va ser acusat de terrorisme i que després va ser absolt i que es va demostrar que no tenia cap vinculació amb els fets que se li imputaven, que es va considerar que uns cargols d'un llit d'Ikea eren metralla. És que en el sumari es va escriure literalment això. Llavors, aquest noi, que provenia d'una família molt humil, que no tenien recursos, que van ser pràcticament
desnonades, aquest noi va haver de marxar fora d'Espanya per buscar-se la vida. La seva família es va arruïnar perquè se li va aplicar una... Perdó, he dit Ismail Bolgelti i em referia a Juan Manuel Bustamante, disculpeu. Juan Manuel Bustamante. El van dispersar per 5 presons arreu d'Espanya. La seva mare es va arruïnar, anar-lo a visitar tot arreu. Total, ell va marxar a l'estranger per poder-se buscar la vida i ara, quan creia que tot aquest malson s'havia acabat, després d'haver-li costat molt trobar feina perquè tothom li preguntava per aquest cas, resulta que ha rebut una condemna que possiblement el pot portar a presó perquè és una condemna de 2 anys i mig per haver participat a les manifestacions de les anomenades marxes per la dignitat. Se suposa que per haver llançat uns coets contra la policia, dels quals no hi ha cap prova ni gràfica ni cap prova, diguem-ne, física. Simplement el relat de la policia que es dona per cert, per veritat. I, per tant, en aquests moments, quants mitjans hi ha parlant d'aquest noi? De Juan Manuel Bustamante. Cap. Van publicar-ho a Nació Digital. El seu cas, en aquests moments, sé que la novetat és que està en mans de Benet Salellas, que l'està intentant ajudar perquè tampoc es podia pagar l'advocat per poder-se defensar davant el Suprem i el Constitucional. I és un noi que està patint moltíssim. Moltíssim. I, per tant, aquesta història l'arrossega moltíssim. I, clar, jo li pregunto, per què no vas als tribunals europeus per poder-te defensar? Diu, és que costa diners. I, clar, una família tan humil com la seva, i abans mencionava el nom de l'Ismail Bolgelti, la mateixa situació. És una persona que va venir a buscar-se la vida perquè en el seu país havia de fugir de la misèria i que es trobi amb que l'acusen de terrorisme, està 3 mesos a la presó i després, d'acord, el seu cas s'arxiva, però no es produeix cap tipus de reparació i el llast, diguem-ne, en el seu currículum, en el seu expedient, l'arrossega fins i tot 17 anys després. Escolta una cosa, Sara, és que no tenim gaire temps i no ens agradaria, diguem-ne, que marxessis sense fer-te una pregunta una mica més d'actualitat, també. Pregunta. Més que res perquè és el que deia, no? Ara fa temps que no et veiem a la tele, ni al fax, i has estat una mica apartada, però com has dit tu, estàs al cas, jo no tinc cap dubte de que estàs a tope. És això, no t'hem pogut escoltar i estaria molt bé que ens diguessis què et sembla el pacte de govern, com han anat les negociacions, és a dir, tu si ho has pogut seguir una mica, com ho has viscut això, com ho veus? A veure, la veritat és que ho he viscut bastant externament i, per tant, segur que interioritats i detalls els he perdut, òbviament, no? Com és natural. Però com a espectadora, no? I com a espectadora de luxe, diguem-ne, que... Sí. A veure, jo crec que durant tot el procés negociador el que hem vist és la reproducció i segurament la implosió de la batalla entre Junts i Esquerra que venen arrossegant en els últims 4 anys pràcticament. I la veritat és que, des del meu punt de vista, tinc reserves de que realment aquestes ferides s'hagin cosit ja, tan ràpidament, perquè són moltes les desconfiances que s'han posat de manifest i no només desconfiances a nivell de discrepància política, sinó que fins i tot som conscients, els periodistes que seguim fil per randa la política catalana, que aquestes discrepàncies fins i tot arriben a nivell personal i, per tant, cautela, o sigui, és normal que manifesti cautela amb com funcionarà i com rutllarà aquest govern si realment la relació entre els dos partits de la coalició estarà ben engreixada o no. Jo crec que aquí, d'alguna manera, s'ha jugat a portar a l'extrem, per part de Junts, a Esquerra Republicana, a l'extrem, diguem-ne, del calendari per poder treure més rèdit a l'hora de negociar les conselleries i la quota de poder. També crec que dins de Junts hi ha un debat intern perquè es van manifestar dividits, no tothom estava d'acord en formar part del govern, sinó que hi havia una part de Junts que volia anar directament a l'oposició i, per tant, aquestes dues concepcions que s'han posat de manifest en aquestes setmanes en algun moment també s'hauran de dirimir dintre del partit. I també, per tant, veurem què passa dins de Junts, perquè, clar, la legislatura és molt llarga, o en teoria ha de ser molt llarga, però s'ha de governar, s'hauran de prendre decisions, un espai que ha de posicionar-se sobre polítiques tan importants com la recuperació econòmica, polítiques socials, polítiques d'habitatges,
s'haurà de mullar. Sabem que hi ha un espectre, disculpeu, molt variat dins de Junts, no? Centre-dreta, hi haurà potser qui defensi més una posició com més de centre-esquerra, però la qüestió és que s'han de definir, no? I, per tant, crec que serà una arrencada de legislatura difícil, més amb els indults sobre la taula, i estem veient aquests dies justament el posicionament discrepant de Junts respecte a l'article que ha publicat Junqueras, que sota el meu punt de vista no ha manifestat res que sigui una novetat, és simplement posar de manifest potser més clarament quina és la decisió que ha pres Esquerra en els últims 2 anys d'apostar per al diàleg, tot i que la inconcreció continua sent la tònica general de la política catalana en aquest sentit, segurament per aquesta transversalitat de posicions que hi ha, segurament també perquè no s'és capaç de contemplar ara quina és la viabilitat o quin horitzó pot tenir l'anomenada taula de diàleg, però en tot cas, sota el meu punt de vista, tot sempre s'ha d'explorar per saber fins a on es pot arribar. En tot cas, digues, que jo m'he enrotllat molt. Sí, no, deia que això de Twitch és així superdinàmic i podríem estar 2 hores, però tenim el temps que tenim. La veritat és que és una conversa superinteressant amb tu. Jo abans d'acabar, volia fer una pregunta així una mica més de salseo, així que sigui la resposta curta. Ara ve la pregunta bona. Clar, ara ve la pregunta bona. A veure, allà al Fax hi ha perfils de tot, no? Hi ha una mica de tot. Però hi ha certs perfils que jo entenc que inclús tant a la banda independentista uns quants perfils, no diré noms, però tu ja m'estàs entenent. A la banda independentista sí que m'entenc. Generen com fins i tot ràbia segons quins perfils i, evidentment, a la banda no independentista també n'hi ha de perfils que generen segurament ampolles amb segons quins discursos. A nivell intern, tot això, perquè clar, nosaltres veiem la pantalla, el discurs, i ara poso un exemple. La setmana passada l'Israel i la Pilar, no sé si ho vas veure, van protagonitzar un capítol digne de Sálvame, la Pilar Rahola enfadada, aixecada, que me'n vaig, que no sé què. No ho vaig veure, però ho recuperaré. Vale, doncs recupera-ho, perquè tot això, a nivell intern, diguéssim, quan estem a fora de càmera, com es gestiona això? Realment hi ha aquest mal rotllo o és una mica de salseo? Les relacions entre tots són molt més normals fora de càmera del que pugui semblar en pantalla. Això és veritat. I, per exemple, l'Israel, que té un perfil molt personal i molt peculiar, després, fora càmeres, la veritat és que tenim una relació cordial i no crida com quan està, diguem-ne, davant de càmera amb aquesta vehemència amb què defensa els seus arguments, de la mateixa manera que els puc defensar jo. L'únic que jo sempre dic que és veritat que poden haver-hi perfils de persones independentistes, perfils de persones unionistes, però llavors hi ha un perfil que és molt important per protegir, que és el que jo reivindico, que és el perfil de periodista. I jo sempre dic que jo milito simplement en el periodisme, les meves opinions poden coincidir un dia amb alguns i un dia amb alguns altres poden agradar més o menys, però estan basades sobretot en la informació de la meva feina diària. I per tant és el que em toca reivindicar. Molt bé, Sara, doncs moltes gràcies per estar amb nosaltres. Què t'ha semblat l'experiència? Tornaràs algun dia? Molt bé, sí, i tant. Esperem. Quan torni a treballar... Un dia a la tertúlia. I un dia que et quedis a la tertúlia i estiguem una estoneta més. Perfecte. I, escolta'm, un altre cop, per raó d'estat d'ara llibres, que tothom el vagi a comprar, que n'hi ha i que mola molt. Jo me l'he llegit i realment és una guia bastant interessant. Ens queden moltes preguntes per fer. M'ha dit molta gent que es posa de mal humor llegint el llibre, perquè realment hi ha relats molt durs, però crec que són necessaris de saber. És interessant, és molt interessant, efectivament. I és molt pedagògic, també. Gràcies per ser-hi, Sara. Gràcies a vosaltres. Bona nit. Gràcies, Sara. Adéu. Adéu.